Vilamajor és nom de dona és un projecte coordinat des de les regidories d'Igualtat i de Cultura de l'Ajuntament de Sant Antoni de Vilamajor. Mitjançant aquest estudi es pretén recuperar i dignificar la memòria històrica de les principals figures femenines del nostre poble. L'interès del projecte se centra en la forquilla cronològica que abasta des de l'època medieval fins al moment actual. Tot centra en una part important de l'estudi en el període de la Guerra Civil i de la postguerra. Per poder obtenir resultats satisfactoris s'empraran tant les eines pròpies de l'arxivística com els enregistraments en format vídeo dels testimonis de les vilamajorines entrevistades en el decurs de la investigació. Els resultats finals del projecte es faran públics en format multimèdia i seran presentats, en una primera fase, en tots els equipaments educatius i culturals de Sant Antoni de Vilamajor, quedant posteriorment a disposició de la ciutadania a través de les principals xarxes socials de la corporació municipal.